ens veus corrent amunt i avall. Esperitat, la festa d'un vol i el treball de 20 criats. Les coses han canviat perquè el senyor l'han fet conde i som uns condemnats. Va, brillo, brillo, que avui esperem convidats molt importants i tot ha d'estar impecable, de la millor qualitat. La porcellana de la Xina, les estovalles són de fil, amb còfia i amb jaquer. Que hem de quedar bé. Suposo que us heu enterat de la distinció amb què han estat pagats els esforços del nostre amo. D'ara endavant en aquesta casa s'han de guardar unes formes diferents de les que s'havien guardat fins ara. Prepareu-vos per rebre gent molt important. Fins i tot els amics de sempre del senyor. Si no són en Pauet i en Pepet, no. Ara són don Pablo i don José. I se'ls fa passar el salonet morat. I que esperin. Tot ben luxós, però en el fons està clar. El mateix gos amb un altre collar. Que rep els convidats tots els dimarts. Han exigit que seguim el model. Està prohibit i senyor Manuel. S'han acabat les franqueses familiars. Direm només sí, senyor Conde. No, senyor Conde. Com vostè mani, senyor Conde. Sí, senyor Conde. No, senyor Conde i prou. També és molt important l'elegància en el caminar, la higiene personal, el vestir i els saludos. Oh, aviam les dones. És adequat fer la salutació baixant el cap i una genuflexió. I els homes assagem la reverència. I no parlem si no som preocupats, si respondrem sempre breu i educats. Només respostes i cap impertinència. Direm només sí, senyor. Servim amb pinces i guants blancs, com mana l'etiqueta, i anunciarem els convidats que duguin la targeta. Sí, senyor Conde, no, senyor Conde, com vostè desitgi, senyor Conde, a qui exigim categoria. Gent amb pedigrí, si no té dos apellidos, no el volem aquí. No cal patir, senyor Conde, segur que el farem cada vegada. Tot igual que abans, però més que aixec.